Home, tu que a vegades saps amar, no me tronquis. Deixa que jo vagi encara los colors del món i les mies rames abracin lo cel. Jo, en silenci, suportaré encara l'ingratitud del temps. La pluja farà créixer les mies reguines, on vola l'esperança, on los meus somnis som populants de cants. Deixa que venguin les rugues del temps i lo vent remogui la tristesa dels anys que ajusti cada instant de vida. Primer, que m'estraqui de portar-lo al meu pes.